Vull agrair-los el suport que ens donen ja amb la seva presència ací esta nit, però d'una manera molt especial a l'honorable conseller d'Educació i Universitat, don Alejandro Fondemora, i a totes les autoritats locals, provincials i autonòmiques que ens acompanyen en esta nit. Un agraïment que voldria fer extensiu al Club Nàutic de Castelló per cedir-nos este marc incomparable per a reunir-nos esta nit i a l'aire lliure parlar-los d'esta nova campanya de la Fundació Gent per Gent que es materialitzarà en una telemarató que enguany estarà dedicada a les malalties cardiovasculars, la primera causa de mort a la nostra comunitat. La vida sempre ens dona una altra oportunitat. Espírit solidari. Cride molta gent. Animo a todo el mundo a participar. Y ens ayude. Lo importante es vivir. Lo importante es luchar. Yo creo que hay que donar un mensaje de esperanza. Que criden a ese número de teléfono. 20.000 SMS solidaris. Responsabilidad colectiva, cívica. Que desde luego es una causa que vale la pena. Que parlen, que llamen. La salud, antes que nada, es el mejor tesoro que puede tener una persona. De tot cor. La telemaratón solidaria contra las enfermedades cardiovasculares. Cada llamada, un latido de esperanza.